En aquest vídeo explicarem com s'executen les transaccions explícites en PostgreSQL. Aquí tenim un exemple. Aquest exemple de transacció comença amb la sentència start transaction seguida del mode d'execució, que en aquest cas és read-write, que indica que la transacció farà canvis o actualitzacions a la base de dades. La transacció acaba explícitament amb commit. Llavors seleccionem aquestes sentències i les executem. En principi s'han executat totes amb èxit. Que la transacció acabi en commit vol dir que tots els canvis fets per la transacció han de ser definitius o permanents en la base de dades. Això ho comprovem consultant la taula de supermercats i veient que efectivament la taula existeix i que té les dades que hem inserit. A continuació el que farem serà esborrar aquesta taula de supermercats i tornar a executar la transacció modificant el seu acabament. Ara, la transacció, en comptes d'acabar amb la sentència commit, acabarà amb la sentència rollback. Rollback indica que tots els canvis fets per la transacció s'han de desfer, no ha de quedar ni rastre d'aquests canvis en la base de dades. Això ho comprovem, de nou consultant la taula de supermercats i veient que efectivament ara la taula de supermercats no existeix.